Molt bé, doncs seguim. Després d'aquesta primera part tan intensa, ara farem una segona part una mica més, en termes col·loquials, patxanguera, però no significa que el repertori no s'ho valgui. Començarem amb una obra de Leroy Anderson, que el compositor anglès normalment escriu molt basat en música folklòrica. I en aquest cas és una, dins de la seva suite, que es diu Irish Suite, suite irlandesa, doncs aquest primer tema, que és l'obertura d'aquesta suite. Una música lleugera, però no mancada de dificultat tècnica, perquè realment velocitat, afinació, són paràmetres que ens han ajudat molt amb aquestes obres a poder treballar. Esperem que la gaudiu. Gràcies. Es diu Concert de l'Amore, de Jacob de Haan, compositor belga, actualment un compositor més que famós, que és l'Enrique Iglesias de les bandes europees, perquè realment és a tot arreu. I en aquest cas va fer una obra molt senzilla,
tècnicament parlant, senzilla, i que utilitza recursos des del barroc, passant per la música pop, passant pel jazz, fa servir amb excusa del barroc i incorpora aquests elements que la fan més que interessant. Esperem que la disfruteu. Thank you.
Molt bé, doncs arribem al final del concert amb una obra que sembla mítica amb aquesta banda. Jo fa 2 anys i mig vaig entrar i no sabeu el que és a cada pausa sentir els metalls tocant alguna cosa que sempre el mateix, jo no tenia ni idea de què era. I era constant, constant, i dèiem, però què ha passat, sinó què passa aquí. I resulta que era un trauma que tenien, era un trauma que se'ls havia quedat a dins. I era una obra que havien llegit feia temps, però no hi havia manera de fer-la al concert. Doncs avui ha arribat el dia de fer-la al concert. I es tracta de l'intermezzo de la sarsuela de la boda de Luis Alonso, de Jiménez, una obra, si bé molt, el que dèiem, patxanguera, però espectacularment difícil, i que sí que és original per orquestra, no ens saltem a norma perquè el mateix Jiménez va fer la versió per banda, per tant és possible dins del repertori que fèiem avui. Per tant, arribem al concert d'avui, s'acabarà aquí, i esperem que haguem disfrutat tant com nosaltres, perquè realment aquest repertori ens ha aportat moltíssim i hem après molt d'ell, i hem vist que tenim unes possibilitats que són inacabables. Moltes gràcies per venir i esperem que hagueu disfrutat molt. Gràcies. Thank you.